A més que són nens que segueixen més o menys tots els balls, segueixen ordenats en fila, tantes hores, amb els vestits que borden i tot. La veritat és que els agrada, i els que normalment comencen de petits, de grans, acostumen a continuar el carnaval. Molt bé, doncs ara és el torn de la gent de l'esplai carnavalístic dels Monjos, de Santa Margarida i els Monjos, són 60 persones, i es diu Cal Playmobil. Sí, podem veure que la carrossa, bueno, són també tot un clàssic, els de l'esplai carnavalístic. Sempre fan carrosses molt sorprenents. Ens van sorprendre l'any passat amb la màscara veneciana, que s'aixecava, que hi havia sota tots els vaixells, i aquest any ens sorprenen amb aquesta casa de Playmobil, que està molt ben elaborada, i en les portes que es tanquen. I veritablement hi ha molta feina mecànica aquí, perquè també tota la part de dintre, amb dos pisos, decorar-ho tot amb quadres, amb llums, amb taules petites, cadires... està molt ben feta, està molt ben treballada aquesta carrossa. A més amb colors llampants, aquest color així daurat, i amb la taulada de color blau. La veritat és que fa el símil del veritable Playmobil. Fins i tot podem veure els ninos dintre, que són Playmobils, cada en alguna habitació. També veiem una cafetera, bueno, està molt, molt elaborada. També espectacular, aquesta carrossa magnífica. M'agrada molt, i a més crec que als nens els agradarà molt. Sí, sí. I aquí podem veure la comparsa que porten, doncs, que és amb vestits tots de Playmobil, pantalons blaus, amb el vestit de color vermell, amb barret. Tu que ets més jove que jo, tu has tingut Playmobil? Sí. Abans es deien Click de Famòbil. Ah, sí? No ho sabies, tu, això, oi? No, jo no. Jo vaig enganxar que era Playmobil, ja. Saps per què es deia Click? Perquè si es desmunten, i quan el munten feia el Click. Ah, et podies enganxar, clar, totes les peces. Totes les peces, i llavors anava fent Click. Ara es diu Playmobil. Amb Playmobil es fa de tot. Vilafranca es va fer una exposició també amb Playmobil. La veritat és que és tot un món, es veu, el món aquest. Sí, és tot un clàssic, el Playmobil. No es deixarà de perdre mai. Així com amb el Lego també passa molt semblant, també. Són joguines que passen els anys i no passen a la història. No, per això. Jo era Click, però jo ja no n'havia tingut. Jo era d'altres coses. Madelman, però ja no entrem aquí perquè encara caurà alguna llagrimeta a algú. Més de Madelmans, però llavors van venir els Clics i ara Playmobils. Una magnífica carrossa també, molt treballada, i amb una comparsa també fantàstica. Molt llampant, molt llampant. Molt, molt. Se unen el mundo todo activado. Hace boom, boom.